El passat dimecres a 2:15 de la tarda va tenir lloc a l'Hospitalet de l'Infant l'espectacle Cabaret Elegance a càrrec de la companyia Elegance. Un fabulós i original show amb una successió de números de circ de gran nivell. Trapeci, equilibris, perxa xinesa, monocicle i malabars amb tocs d'humor. En definitiva, un espectacle per a tota la família que va aplegar un bon nombre de veïns i visitants a la plaça Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant. Aquest acte s'emmarca dins del ventall d'activitats que durant tot l'estiu s'organitzen al municipi tant des de l'àrea d'esports com des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Aquestes activitats són valorades molt positivament no només pels habitants del municipi, sinó també per tots els turistes que visiten els nostres pobles durant l'estiu. La verdad es que está muy bien porque venir de fuera y encontrarte actividades de este tipo, y aparte que somos de Vitoria y es la primera vez que venimos aquí, y aparte pues eso, que hay también otras actividades como carreras, cursos de montaña, y la verdad es que es muy agradable. Les activitats previstes per aquest mes d'agost inclouen, entre d'altres, teatre, concerts, exposicions i fins i tot cinema.